Pau, què podem fer ara? No sé. Mira què tenim així. Xampinyons! Sí, o boletes. Ai. Saps, pots fer moltes coses amb les boletes. Què? Saps? Podem jugar a transportar-nos. Com? Mira, jo et poso la pilota al cap, Sí. pressionant amb el dit. Ah? I has d'intentar que no caiga. Què? Què? Sí, què? Val. Ai. Val, ara guie jo. I si provem el muscle? Ai, sí. Que no caiga, eh? No. Ui, ui. Ara guiem els dos. Els dos? Sí. Ningú mana? No, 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 no. Escoltem, proposem i acceptem. Val. Pressionant, amb el dit. Perfecte. Si ho voleu fer més difícil, ho podeu fer amb els ulls tancats. Nosaltres hem jugat junts i hem entrenat l'escolta. Clar, així connectem. I després, per a la resta d'activitats d'improvisar, tenim complicitat. Busca! Hola.